La Generalitat de Catalunya i la Diputació de Tarragona, els dos copropietaris del castell monestir Sant Miquel d'Escornalbou, han firmat un conveni de col·laboració. El castell es troba en l'última fase de les obres de restauració i, tot i que ja es va tornar a reobrir el passat juliol, les instal·lacions es trobaran finalitzades a inicis de 2025. La intenció d'aquest conveni és marcar els drets, deures i responsabilitats sobre el monument cultural des de les dues bandes, tant el manteniment físic del castell com la promoció turística de l'espai. Per part de la Diputació de Tarragona ens n'encarreguem bàsicament de la gestió de la carretera, en la qual nosaltres hi vam invertir de manera molt considerable. També fem tot el que és la gestió forestal del bosc, no?, del que representa la finca a l'entorn del monument. I pel que fa a la Generalitat de Catalunya, a través de l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural, el que fan és la gestió cultural i turística del que és el monument i també la seva conservació, restauració, la preservació i també la promoció. Des de la Generalitat de Catalunya valoren molt positivament aquest acord, tot i que la col·laboració amb la Diputació de Tarragona ve de lluny i creuen que aquest reforç de les relacions és necessari per fer arribar l'extens patrimoni cultural de Catalunya al turisme. Per nosaltres Escornalbou és patrimoni, però és paisatge, és territori sobretot, no?, aquesta baronia. I amb tots els monuments de la Generalitat de Catalunya, en aquest cas el monument el compartim amb la Diputació de Tarragona, el que volem és que la gent accedeixi. I l'accés a la cultura no vol dir només arribar, sinó també acompanyar les persones perquè entenguin què és el que estan veient amb aquests microrelats. Un turisme que encara es troba, diuen, massa centralitzat a la costa. L'objectiu d'aquest tipus d'accions passa per reforçar el patrimoni cultural dels municipis interiors, com és el cas del castell d'Escornalbou, i intentar fer valer també el turisme d'interior, un turisme més familiar, cultural i que valori i protegeixi els entorns naturals.